I seguidament parlarem com aquest cap de setmana s'ha disputat a Sardenya la 40a edició d'una mítica regata de vela llatina. Parlem del trofeu Presidente de la República. La regata ha comptat amb la presència catalana, concretament de dues patrones de l'Associació del Patí Català i Vela Llatina de Calafell. Amb una d'elles companyes, coneixerem com ha estat aquesta experiència del trofeu del President de la República. Actualitat. I comencem l'actualitat parlant d'esports. Concep Márquez i Thaís Buforn es proclamen subcampiones de la regata de la vela llatina Trofeo Presidente de la República d'Estintino, a Sardenya. Carles. Doncs així és, Fran. Les dues calafellenques de l'Associació de Patí Català i Vela Llatina de Calafell han estat aquest cap de setmana a Sardenya participant en aquest mític trofeu. Enguany arribava a la 40a edició i Márquez i Buforn han aconseguit aquesta segona plaça en la categoria general i en la seva categoria també, en la categoria d'embarcacions de més de 7 metres de llarg. Les dues catalanes han navegat a bord del Santa Bàrbara, una històrica barca de 1953 i símbol de la vela llatina. Van haver d'anar a recollir-la a l'Alguer i des d'allà van fer una jornada de navegació de 7 hores fins a arribar a Estintino abans de poder començar la regata oficial. Sense gairebé temps de poder-se adaptar a la barca, però, les dues patrones van formar part de la tripulació del Santa Bàrbara, que constava d'una tripulació mixta. De fet, eren pràcticament les dues úniques dones que van participar en la competició. La prova, que se sol celebrar al setembre, però enguany s'ha avançat i s'han trobat amb uns vents de fins a 9 nusos, ha fet que suposés que una alta dificultat a l'hora de controlar les barques de vela llatina. La participació de les calafellenques es deu a l'agermanament del poble de Sardenya amb Calafell i amb la Festa del Mar, que se celebrarà aquest juny. S'espera que els italians puguin venir i participar també en aquesta Festa de la Mar que se celebrarà a Calafell. Avui tindrem el plaer de parlar amb una de les patrones que han gaudit aquest cap de setmana d'aquesta experiència, la Thaís Buforn. Serà a la segona hora del programa. Setmana s'ha disputat a Sardenya la 40a edició d'una mítica regata de vela llatina. Parlem del trofeu del President de la República. La regata ha comptat amb presència catalana, concretament dues patrones de l'Associació de Patí Català i Vela Llatina de Calafell. Amb una d'elles coneixerem com ha estat aquesta experiència. Hola, Fran, bona tarda. Doncs aquest cap de setmana s'ha celebrat a Stinto, aquí a Sardenya, una de les regates més emblemàtiques de vela llatina. Allà hi han participat la Thaís Buforn i la Concep Márquez, dues navegants de vela llatina d'aquí Calafell. Elles hi han participat en aquesta 40a edició d'aquesta regata tan mítica i avui tenim una d'elles, la Thaís, perquè ens expliqui què tal ha anat aquesta experiència. Hola, Thaís, bona tarda i moltíssimes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres a Ran de Mar. Hola, bona tarda, què tal? Gràcies a vosaltres. Aviam, Thaís, explica'ns una miqueta, perquè tinc constància que heu passat un cap de setmana llarg, brutal, aquí participant en aquesta regata, però primer m'agradaria saber com és que us van cridar a participar? Com us ho veu fer per poder participar en aquesta regata? Doncs mira, en principi, la Festa del Mar, que farem del 8 a l'11 de juny aquí a Calafell, que segur que tothom ja deu conèixer, en principi ve gent de fora, també hem convidat a gent internacional, no? Venen molts italians, també ve algú de Tunísia, etc. Llavors, la gent de l'Acadèmia de la Vela Llatina del Mediterrani, que són de l'Alguer, jo ja hi tenia contacte, havia estat a l'Alguer l'any passat i vaig estar navegant amb ells també, i els vam dir que vinguessin, no? Però realment és possible que no puguin venir. Llavors vam dir, doncs mira, fem una cosa, ens van convidar ells a formar part de la seva tripulació per fer aquest agermanament Festa del Mar Alguer, aquest agermanament Catalunya-Alguer, i almenys donar a conèixer la Festa del Mar allà a Sardenya, i nosaltres també tenir contacte amb ells, no? I una manera de compensar que segurament no podran venir, però bueno, de fer aquesta mena d'agermanament. I realment ens van convidar a nosaltres
perquè em coneixien a mi i jo vaig dir-li a una companya que som patrones de Vela Llatina de Calafell, de l'Associació de Calafell, si volia venir, em va dir que sí. La Federació Catalana per la Cultura i el Patrimoni Marítim i Fluvial, que és el que organitza la Festa del Mar, conjuntament amb l'Associació de Calafell, estaven encantats que anessin unes representants allà i res, ha sortit tot rodó. I com ho veu fer, doncs? Perquè, clar, vosaltres veu participar-hi amb la vostra embarcació que teniu aquí a Calafell. Com la veu portar fins allà i allà què veu haver de fer, no? No, al final nosaltres no vam portar embarcació, havíem de portar-la, però que només en aquesta època de temporada baixa només hi ha un ferri a la setmana i no ens anava bé. Hauríem pogut portar-la, perquè a més l'organització pagava el viatge en ferri, però al final no vam poder per culpa d'això, perquè no anava bé per horaris. Llavors el que vam fer és que ens van convidar a formar part de la seva tripulació, en una embarcació que es diu Santa Bàrbara, una embarcació preciosa, antiga, molt gran, realment fa 9 metres d'eslora sense comptar el botaló. O sigui, és una embarcació que necessita molta tripulació, no? I vam tenir la sort de poder formar part d'aquesta tripulació. Per tant, era una tripulació mixta catalana-algaresa, i a més era una tripulació formada mixta també per dones i homes. Érem l'única embarcació que tenia dones competint. Vaig veure una dona un dia en una barca, però eren paritaris, eren 50-50, o fins i tot ahir vam ser més dones que homes. Vull dir que això també és una forma d'animar les dones que puguin també ser patrones de Vela Llatina i a més visibilitat, no?, a les patrones femenines. A més, les dues de les patrones que hi éreu les dues que veníeu de Calafell, o sigui que Déu-n'hi-do la representació catalana femenina que hi havia, no? Sí, realment ha estat molt xulo perquè per això, no?, per poder representar Calafell, Catalunya i això, i animar les dones que també s'animin, perquè hi ha dones patrones de vela, diguéssim, normal, la Marconi, però de vela llatina n'hi ha molt poques, poquíssimes, es poden comptar amb els dits d'una mà gairebé, i per això és una forma d'animar, no? I jo crec que hem sigut també una mica ambaixadores ja de la vela llatina de Catalunya, però a més també de patrones femenines. Aleshores, com ho feu? Arribeu allà, us deixen una embarcació, ja directament comenceu a competir, apreneu primer a fer-la servir, com ho feu? Doncs bona pregunta. En principi, clar, no teníem gaire marge. Aquesta embarcació estava a l'Alguer, perquè forma part de la flota que té l'Acadèmia de la Vela Llatina del Mediterráneo, que són dos socis, el Lorenzo Campos i el Carlo Moreso. El Carlo Moreso és una llegenda viva de la vela llatina, és un dels patrons, un dels timoners més coneguts, més apreciats, més estimats. És un home de 65 anys que l'hauríeu de veure, és una passada. És com porta el timó, com dona ordres a la gent perquè ho faci. Ha participat en 1000 regates, n'ha guanyat moltíssimes també de vela llatina, o sigui que per mi, jo ja havia navegat amb ell l'any passat, però per mi era un honor, un plaer navegar amb ell i amb el Lorenzo, que és l'armador, de fet, del Santa Bàrbara, no? Quan vam arribar, doncs, ens van rebre i ens van dir que a les 5 del matí del dia següent havíem de sortir per fer una travessa de 7 hores, que es diu aviat. Sí, des de l'Alguer fins a Stintino està, diguéssim, al nord de Sardenya. Llavors havien d'anar per mar a portar l'embarcació. Òbviament no vam anar amb vela, perquè érem només 4, érem ells 2 i nosaltres 2, però va ser una travessa preciosa. Havíem de portar-la allà a Stintino per deixar-la al port de Stintino i ja fer totes les mànigues, no? Que dissabte hi havia la primera màniga i el dilluns hi havia la segona màniga. Sí, llavors la travessa que vam fer va ser espectacular, perquè és molt maco, vist des del mar és preciós. I una vegada vam arribar allà no vam tenir temps ni de... vam tornar a l'Alguer, llavors l'endemà vam anar en cotxe fins a Stintino i allà vam conèixer la tripulació que tindríem. No ens havíem conegut mai, no havíem entrenat mai junts, i de fet l'embarcació l'havien tret de l'aigua del com es diu, és que clar, ho dic en italià, del moll sec, diguéssim, on s'arregla el dia anterior, és a dir, no sabien ells tampoc com respondria l'embarcació, la vela no estava òptima, o sigui, hi havia un munt de coses que estaven en contra nostra, però com que el timoner tenia tanta experiència i es coneix tan bé l'embarcació,
nosaltres no hem notat que hi hagués cap problema, tot i que coses havíem d'arreglar i així, no? Però realment no vam notar res. I res, vam arribar, i el dissabte ja era la primera màniga, o sigui, tampoc teníem marge per res. Això sí, anàvem tots equipats amb la samarreta de la festa de la mar. Aleshores no veu tenir gaire marge, però era molt diferent del que estàveu acostumats vosaltres, o l'essència no, suposo que devia ser la mateixa, no?, a l'hora de navegar. Saps què passa? L'essència sí. El que passa que hi ha diverses diferències. Primer, nosaltres no hem fet mai cap regata. La Concep i jo no havíem mai... És que, de fet, a Catalunya no se'n fan. Se'n fan a València, se'n fan a Canàries i se'n fan a Mallorca, bueno, a les illes, però nosaltres, crec que a Catalunya, si no recordo malament, ja no es fan regates de vela llatina. Quan anem a navegar amb vela llatina fem passejades, fem travesses, però no fem l'adrenalina de la regata, no la tenim. Jo he vist i he estat en regates normals, però realment vela llatina és que són embarcacions totes molt, n'hi ha de molt antigues. Una de les embarcacions, per exemple, ahir, que feia bastant de vent, 10 nusos, però amb 15 nusos de ratxa, que és molt per una vela llatina, va trencar el pal, imagina't. Nosaltres no vam trencar el pal perquè teníem una embarcació molt gran i molt forta, no? Però una de les més petites sí que va trencar el pal. Per tant, és tot portat al límit. I llavors nosaltres no estem acostumades a això, tot i que ara ja podem anar una mica més tranquil·les, perquè hem viscut realment molt escurats, anàvem molt ràpid, trimant les veles òptimament, la gent fent contrapès, vull dir, com si fos una regata normal de vela de Bertoni, però amb vela llatina. Vam fer creuades al límit, o sigui, espectacular. Sí. Llavors, això de competir us ha agradat ara, doncs, Ui, a mi s'ha de ficar ja el gossanillo. Ja m'ho va dir el Carlo, em va dir sembla que tu et prepararé per ser timonera de vela llatina de regata, perquè va veure que a mi em brillaven els ulls. Realment hi ha moments tensos, moments complicats, perquè en aquella zona fa molt de vent i a més hi ha moments de ratxes que si no estàs atent pots volcar l'embarcació. Què passa? Aquestes embarcacions no tenen zones estanques, no estan preparades per si volquen que no s'enfonsin. I en alguns moments, i a mi m'han explicat que en algunes regates de vela llatina allà s'han enfonsat embarcacions. Sí. Enfonsat, O sigui, per tant, jo anava una mica allò, a veure què passarà, i realment hi havia moments de tensió o d'emoció, posem-li així, perquè jo amb el Carlo anava molt tranquil·la. Però clar, jo no estic acostumada a anar tan al límit, al contrari, jo quan veig que la meva escora una miqueta dic, espera que poso recte. Però, bueno, aquelles barques són diferents. És una mica la diferència, no? El que estàveu acostumades a navegar més aviat per diversió, no? Per passar-vos-ho bé i anar xinutxant-ho, no? Com diríem, que no pas anar a un nivell de competició. Clar, per mi la vela llatina sempre ha sigut slow sailing, però ara jo puc dir que la cosa ha canviat. Ara he vist que també pot fer fast sailing, perquè jo diria que potser anàvem a 9 nusos, és molt, 9 nusos, 8 nusos i mig per una vela llatina tan gran, tan pesada. Jo pesava 4 tonelades, 4, O sigui, és brutal. Sí, era tot de fusta, totes les embarcacions són de fusta allà. A nivell competitiu, doncs, entenc que hi va haver-hi també primers classificats, segons classificats, va haver-hi... Com veu quedar en aquest rànquing, en aquesta competició? Mira, estem supercontents perquè vam quedar segons de la categoria i segons absoluts. Això, clar, com que hi havia tanta diversitat de barques, sempre es fa per categories. La nostra era per més de 7 metres, no? I, per tant, allà vam quedar segons, darrere de Easter, que és una embarcació que no és tradicional en el sentit que no és antiga, sinó que és una rèplica que es va fer el 2008, crec, no recordo molt bé l'any, i està molt més preparada per ser més veloç, no? Però la nostra va respondre superbé. I també vam quedar segons de tot absoluts. Vull dir que hi havia més embarcacions i els vam deixar bastant enrere. O sigui que, considerant que el barco feia poc que havia sortit del dique seco, diguem, considerant tot el que vam considerar, que no ens coneixíem la tripulació, que hi havia gent inexperta, gent que no tenia tant de nivell, ostres, jo crec que està molt, molt bé, haver quedat segons, molt bé. Què tal això d'haver de navegar amb gent que potser fins a aquell mateix moment ni coneixies? Mira, només et diré que hem estat super a gust. Ens han acollit com uns algueresos més. L'idioma no ha estat pas un problema. Al contrari, jo no parlo italià, o et puc dir que no el parlava, perquè he vingut aquí parlant-lo. Vull dir que
A més, allà també parlen català alguerès algunes persones, cosa que és també molt maco de sentir. Ens hem sentit com un mes de la tripulació, ja coneixia jo el Carlo i el Lorenzo, tenim molta confiança i per tant, i és que ens han acollit amb els braços oberts, ens han fet masterclasses durant la navegació, durant la reparació del barco, o sigui, ha sigut, no sé, és com si m'hagués passat allà 2 mesos. Jo li comentava a la Concept, ostres, és que se m'ha fet, no puc dir que se m'ha fet llarg perquè això sonaria malament, però vull dir, és com si hagués estat més temps. Han sigut 5 dies, però tan intensos, tan intensos i cansats, òbviament, però ens hem sentit superacollits i aquí ja sé que no ens escoltaran perquè ja no crec que arribi al programa, però vull agrair moltíssim al Carlo i al Lorenzo com ens han acollit i realment a tota l'organització i als equips també perquè sí, ens han fet sentir com unes navegants més de vela llatina. No sé si els arribarà, però el que sí que et puc dir és que els hi podrem fer arribar al programa, o sigui que segur que et poden escoltar. I tant. Val, Thais, doncs moltíssimes gràcies, Thais, avui per haver compartit l'experiència. Veig que es reflexa en la teva veu el bé que us ho heu passat i la gran experiència que heu tingut, a més, tant a nivell competitiu com també quan veu haver de traslladar la barca d'una banda a l'altra, que vam ser aquestes 7 hores de recorregut que ens has dit, que també ho devíeu passar bé, no només disfrutant també del paisatge, que com bé deies, Sardenya ha de ser superbonic i preciós de veure. És preciós, sí. Sí, a més, el bo va ser que, clar, a la travessa jo també vaig portar el timó molta estona i portar el timó d'una embarcació tan històrica i tan maca com la Santa Bàrbara realment és un plaer. I sí, a més, navegar per aquella zona. Jo, de veritat, si no heu estat, jo us ho recomano. Si podeu fer alguna travessadeta en barco, encara que sigui els barcos turístics aquests que porten d'un lloc a l'altre, alguna illa, heu d'anar perquè és preciós. Sí. Doncs des d'aquí us recomanem. Thais Bufort, moltíssimes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Seguirem en contacte, ens retrobarem per aquí, per Calafell, a la Festa de la Mar, a veure si... Sí, us convido a tothom, heu de passar. I tant. Fantàstic, Thais, doncs moltíssimes gràcies, a reveure.